Hola a tots i totes, què tal? Com esteu? Dramàtics, dramàtiques? Feia molt temps que no em passava per aquí. Faig vídeos més curtets, però així en horitzontal. Ara feia temps que no m'hi passava. La veritat és que tenia bastantes ganes de fer l'últim concepte d'autoestima, però també és el que per a mi me costa més d'explicar perquè és el que em toca més de prop i pues, la realitat és que ho estava traçant una mica per a intentar fer-lo com lo més xulo, lo més ben preparat, lo més tot, i al final he arribat a la conclusió de que precisament autoexigir-se tant no serveix de res, així que m'he proposat ni tan sols fer-me guió, sortirà com sortirà. A més, vull posar un exemple personal i no res, pues espero que us agrade este vídeo. Però abans que res, ja sabeu que si em doneu un like, me feu un comentari, us subscriviu al meu canal i aquestes coses, o me seguiu per xarxes, Instagram, TikTok i tota la pesca, pues, me fareu molt contenta, molt feliç i m'ajudareu molt, així que ja sabeu, sisplau, gràcies. Pues el quart i últim concepte que us vull parlar de l'autoestima és l'autoeficàcia. Tal com us vaig dir al principi, m'estic guiant pel llibre de Walter Rizzo, Enamórate de ti, però el concepte d'autoeficàcia és d'un psicòleg canadenc que es deia Albert Bandura. I res, per a mi este concepte és bastant important perquè va ser de les primeres coses que jo vaig aprendre quan vaig començar a anar al psicòleg, fa com 10 anys que vaig anar al psicòleg per primera vegada, i l'autoeficàcia va ser un dels primers conceptes que vaig aprendre, no? L'autoeficàcia no deixa de ser la convicció o la certesa que té un mateix o mateixa per a sentir-se capaç d'arribar a algo, no? D'arribar a assolir aquella meta que s'ha proposat. Tu pots creure que tens moltes aptituds per a fer segons quines coses, però si tu no creus en tu mateixa i en tu mateix i en la capacitat que tens per arribar a aconseguir allò, per moltes aptituds i moltes habilitats que tingues, no hi arribaràs. Llavors, crec que és algo que, per desgràcia, mos afecta moltíssim, especialment a les dones. Això és una opinió personal, però crec que les dones mos han vist molt perjudicades per l'autoeficàcia, pel context social que hem tingut constantment. I ara és quan us vull explicar una mica alguns exemples que he viscut jo al llarg de la meva vida en el tema de l'autoeficàcia. A mi, per exemple, quan vaig començar a anar al psicòleg, me passava una cosa que jo no sabia posar-li nom o no entenia, perquè jo sempre he cregut que puc arribar a ser bona psicòloga. De fet, estic acabant la carrera de psicologia, me queden les pràctiques i treball de fi de grau, que espero que la UOC deixi de posar-me impediments per aconseguir-ho. Estamos en ello. Però sempre havia cregut que jo podria arribar a ser una bona psicòloga, però en canvi sempre m'he vist molt limitada per a aconseguir acabar la carrera. Sempre he considerat que no soc bona estudiant, sempre he considerat que potser jo no estic feta per a poder assolir, per a poder arribar a fer una carrera i tindre un títol. Però en canvi sí me veia capaç de ser bona psicòloga. Aquí és on entra l'autoeficàcia, perquè per molt que tu cregues que tens unes aptituds o que tens uns coneixements o que tens unes habilitats, si tu no creus del tot en aquestes habilitats i en aquestes aptituds, si no hi confies prou en elles, no acabaràs assolint allò que tu t'has proposat. I ja que estem en modo confessiones, un altre àmbit en el que crec que també m'afecta l'autoeficàcia és, per exemple, en el projecte d'emprenedoria que estic fent en el tema dels olis, que, com veu, jo sempre tinc el meu difusor encès, me vaig fer una estanteria molt xula en tots els olis i demés. Al final són productes que jo faig servir des de fa anys i ara estic intentant ser emprenedora, distribuïdora, i tot i així me veig com a molt limitada, no? Jo confio molt en el producte, sé que és algo que pot ajudar a aquelles persones que puguen estar interessades, però no sé fins a quin punt jo puc ser capaç d'arribar a la gent, de fer entendre els beneficis del producte, etc, no? Totes aquestes pors, inseguretats i demés, formen part de l'autoeficàcia, de la falta de convicció en un mateix o mateixa per a creure que pots arribar a aconseguir allò que t'has proposat, no? Igual que parlàvem en vídeos anteriors de l'autoestima sobre lo perillosa que és l'autoexigència, la falta d'ella també pot arribar a ser perjudicial, perquè igual que no és bo que tu t'exigisques massa i que et posis unes metes massa altes, unes expectatives massa altes, si tu no et poses mai petits objectius, sempre penses que ¿para qué voy a hacerlo si voy a fracasar? O sempre creus que no seràs capaç d'arribar a fer alguna cosa, això provocarà que tu cada vegada
te sentes menys capaç de fer coses. Llavors, sobreexigir-se no és bo, però no plantejar-se mai metes i no proposar-se mai objectius, encara que siguin petits, tampoc no és bo, perquè llavors la nostra autoeficàcia serà cada vegada més petita. Per últim, i per aclarir una mica per què he dit que considero que a les dones el tema de l'autoeficàcia potser és una miqueta més rellevant que en homes, insistixo, és una opinió personal, però com hem viscut en una societat en què la dona sempre ha estat com a molt recluïda i molt limitada a tindre una sèrie de tasques i no anar més enllà que pues, estar a casa cuidant dels crios i fent-lo menjar i demés, crec que això ha provocat que moltes dones tinguin l'autoeficàcia molt baixa, no? De no veure's capaces d'haver arribat més lluny, d'haver estudiat, d'haver adquirit una sèrie de coneixements o d'haver-se superat a elles mateixes en alguns moments de la seva vida, no? Sempre, per desgràcia, a les dones sempre se'ns ha limitat bastant en aquest aspecte. Ara cada vegada menys, el qual me n'alegro moltíssim, però encara n'hi ha moltes que continuen com en esta creença de que no poden aspirar a més que no sigui pues, això, tindre fills, cuidar-los, ser ama de casa i poca cosa més. Per això és que, humilment, opino que potser el concepte d'autoeficàcia perjudica més a les dones que als homes. Òbviament, també hi haurà homes que es puguen sentir identificats en el concepte que t'us he explicat, no vull dir que no, però bueno, com me vaig proposar fer vídeos explicant conceptes i explicant coses respecte a la meva opinió sobre com jo penso, com jo sento les coses, pues ahí va mi opinión, al que le guste bien y al que no, pues ho sento. Ja coincidirem en alguna altra cosa o no. I bueno, pues hasta aquí el vídeo d'avui. Ara me posaré a editar-lo i no sé si quedarà molt desordenat o si podré aconseguir algo mínimament en cap i peus, perquè ja t'us he dit que ho estic fent molt pim-pam, però bueno, me venia de gust una mica fer-ho així. Després de molts dies matxacant-me molt sobre com fer el vídeo i al final he decidit fluir, que és un tema també del que us vull parlar perquè telita con el tema de fluir. Mira, potser serà el pròxim vídeo. Mos veiem en el pròxim vídeo, espero que us hagi agradat. Saludito a todos, like, suscribe, comentario, todo, ¿vale? Au, pues, moltes gràcies. Adeu. Upa! M'estan trucant. Interessant, però a vegades m'estic enrotllant més que una persiana i no cal que m'enrotlle tant. Pero, hija, si soy así, ¿qué quieres que le haga? La foto, la foto.